L'altra opció que ens dona el model en les preguntes és aprofitar una pregunta que ja hem fet per fer alguna variant. Anem a veure com faríem això. Estarem a dins del que és el banc de preguntes, hauríem triat ja la nostra categoria i després el que hem de fer és buscar la pregunta que volem aprofitar. Aquesta que teníem les definicions de diferents tipus d'energia. Doncs en aquesta nosaltres el que podem fer és després aprofitar les mateixes respostes per preguntar energia potencial. El que farem primer és duplicar-la. Obrim aquí a Edita i ens surt l'opció de duplicar. Ens torna a sortir l'energia, diguem el qüestionari que havíem posat abans. Doncs hi ha amb totes les dades, les mateixes dades que hem posat abans. D'acord? Per tant, ja no haurem de tornar a escriure totes les opcions. Preguntem aquí amb el títol o nom petit, aquell que ens facilita reconèixer la pregunta. Aquí energia potencial. Quina definició correspon a energia potencial? I el que sí haurem de canviar és la resposta correcta. D'acord? Aquí a la denominació quina volem nosaltres, en general. Només una resposta, les opcions igual que abans, i aquesta ara és incorrecta, perquè aquesta era la definició, per tant posarem que penalitzi un 33%, i la resposta correcta seria aquesta d'aquí que tindríem en primer lloc. És un exemple, però el que hauríem de fer és triar l'opció correcta. I ja tindríem la pregunta a punt de tornar a utilitzar. Aquí la tenim com a energia potencial i si la visualitzem doncs ens surt ja directament feta. Per tant, és una manera ràpida de tenir més preguntes.